I està plovent, plou contínuament, ahir també, però bueno, com que estem a dintre, pues, abrigadets, pues, ja està bé, no, molt, molt fred tampoc fa, el que passa que tot està humit, costa molt que s'assequin les coses i és una mica pal, però bueno, també està bé perquè està tot verd i és maco. I res, avui estic rebentada, no em podia aixecar del llit. Ha sigut molt, o sigui, em va destrossar, perquè fem 2 hores de ioga de hatha al matí, després 3 classes, que són anatomia, art of teaching, o sigui, pedagogia, de com ensenyar, i després filosofia. Després tenim un descans, fem 2 hores més de ioga, d'ashtanga, i després 1 hora de meditació. I després és sopar i has d'estudiar pel teu compte. Llavors, doncs res, que ahir va ser com el primer dia que fèiem tot el dia sencer i estic, o sigui, va ser molt intens, estic com molt cansadíssima i jo pensava, bueno, avui el profe de ioga del matí, que ja és una mica més, és com seriot, no?, en comparació amb el de la tarda, que és com super simpàtic i super divertit i tal, i t'anima i tal, doncs no, aquest és com molt seriot i pensava, bueno, avui a veure si és una mica benèvol, però que abans ha fotut una canya i hi havia un moment que estàvem com fent, o sigui, com fent bueno, la posició de la muntanya, i jo estava allà que em tremolaven els braços, em tremolaven les cames, però ja estava com, o sigui, rebentada, i llavors dic, bueno, no cal tampoc força tants, llavors he com descansat, i em diu, Clara, no descansis, i jo, hòstia, saps? I jo sé que tu torna, però jo encara estava com respirant en plan, bueno, perquè a sobre ja em feia ràbia, saps? I també hi ha un moment que, bueno, estàvem com estirant els braços, i llavors es veu que jo estava, devia fer estar així, i bé, i em fa, pa, estàs així en plan com perquè relaxes, però dius, ràbia, però bueno, jo ja respirant-ho, tranquil·la, saps? I en realitat, doncs, a veure, també va bé que sigui estricte, perquè si no, doncs, jo m'ho prendria molt més relaxadament i així, doncs, mira, saps? Si em fot canya, doncs ja està, no? Però en realitat, a mi les persones estrictes mai m'han agradat gaire, prefereixo que em parlin dolçament i amb amabilitat, la veritat. Però bueno, mira, hi ha de tot. I res, no, estic contenta, el menjar està bo, però, ostres, estic molt cansada, estic molt cansada. Però bueno, espero agafar el ritme, però clar, la putada és que quan el Rixi que feia ioga, si estava cansada, pues, algun dia pues, m'ho podia saltar, saps? No passa res, ho decidia jo, però aquí no et pots saltar ni una classe, saps? I llavors un noi que li fan molt mal als colzes per ahir, no? Pues, una posició no l'ha fet i diu, però per què estàs descansant? I diu, perquè em fan mal els colzes. Diu, a mi també em fan mal els colzes i m'aguanto i has de treballar perquè si no, no millores, no milloraràs, no sé què. I dius, vale, saps? Joder, lo que ens espera. En fi, doncs res, això són les novetats fins ara. Hola. Avui ha sigut molt guai perquè ha sortit el sol, cosa rara perquè estem en època de monsó, però ha sigut molt guai. Ahir també vam veure l'arc de Sant Martí, vull dir que hi ha com moments xulos. I res, el quart dia, bueno, o cinquè, ja no ho sé, no, ja he perdut el compte, però estic molt contenta perquè estic rebentada, o sigui, tinc agulletes per tot arreu i a vegades a les classes ho passo malament, de veritat, de dir que no puc més, saps? O quan et poses, o sigui, quan tens tot el cos ple d'agulletes i et diuen fes tal, és que és com, és que no puc, saps? Però al final sí que pots i motiva molt, m'estic com autosuperant moltes coses, o sigui, per exemple, des de fer les verticals sempre m'ha fet com molta por i molta cosa, però ho estic fent, o sigui, m'ajuda encara, però bueno, el faig, també flexibilitat, doncs em noto com molt més forta, molt més flexible, o sigui que noto la millora i és molt guai, o sigui, veure que, jolín, serveix d'algo l'esforç, però igualment també veig que moltes coses porten temps, o sigui que veig que no acabaré aquestes 3 setmanes de la supercrack del ioga fent, no, o sigui, siguem realistes, a poc i tal, però bueno, anar millorant i sí, estic contenta. I em fa gràcia perquè un dia, el primer dia, un professor, és que això no sé si ho vaig explicar o no, però hi ha un que és superestricte i superseriós. I el primer dia em va dir, Clara, amunt, saps? Així com supercridant, més, saps? I llavors, clar, a mi em va ratllar, o sigui, això, ah, bueno, sí que ho vaig explicar, crec, però bueno, que em fa com, aquesta, em feia com, em va fer ràbia el primer dia. Però llavors, ja, a partir d'aquell dia, cada dia, o sigui, bueno, hem fet com, crec, 2 o 3 classes més amb ell des d'aquell dia, em fa super reforçament positiu. Crec que va pillar que jo sóc més de paraules boniques. Llavors, cada classe, però ja és una mica massa. Em diu com molt bé Clara, com, i no, els altres noms no els sap gaire. I en canvi a mi sempre em diu molt bé Clara. I vam comentar amb els altres també al sortir en plan, buah, tio, li va saber greu cridar-me aquell dia i ara, saps? Però una mica massa. Avui també m'ha dit, molt bé Clara, ets la noia més forta de la classe. Que dius, no, saps? No cal, saps? Que em diu això, ja em comença a fer vergonya, ja no cal, saps? Però bueno, també estic molt contenta perquè hi ha una assignatura que és Art of Teaching que ens fa com fer la postura i explicar-ho davant de tothom.
I clar, el primer dia era com, ai, saps, quins nervis, perquè a més, clar, ha de ser en anglès, i hi ha moltes parts del cos que jo no les sabia en anglès, vull dir que vaig pillar el Ryan per banda, que és aquest que, el Ryan i el George, són els que ja coneixia de Tuxita, que estic com anant molt amb ells, i amb dos nois d'Argentina, que fan molta gràcia com parlen, m'encanta l'accent d'Argentina, i són molt macos també, doncs fem com aquest grupet, i vaig haver de fer una classe d'anatomia amb el Ryan, perquè no tenia ni idea de moltes parts, o sigui, sí. I llavors, i també de com explicar, no? En plan push forward o step back, o no sé, com les coses, no? I res, el primer dia, doncs, clar, fa com cosa haver de fer totes les posicions i explicar-les i quins músculs has de o sigui, o quines modificacions també, no? Perquè hi ha gent que és hiperlaxa, llavors com s'han de col·locar per aquestes, pensava, guau, quins nervis, però m'està agradant molt perquè ho anem fent com molt sovint d'explicar-ho davant de tota la classe i noto com que milloro també, em sento més segura i tal, i no sé, crec que em sentiré com segura per fer professora de ioga, em fa molta il·lusió i estic aprenent molt i estic molt contenta, o sigui, ahir estàvem fent una meditació i de sobte em vaig sentir com supercontenta, en plan, que guai estar fent aquest viatge, que m'està agradant com tot molt, i em noto com que l'estic aprofitant i estic com aprenent moltes coses, i que això de Tuxita i això del ioga ha sigut com ja la cirereta d'acabar d'arrodonir-ho tot, bueno, no sé, m'està agradant moltíssim el curs i estic molt contenta, la veritat, sí. I res, crec que això és tot de moment. Ah, bueno, i també quan tenim temps lliure al migdia, doncs avui he quedat amb la Natàlia, un altre dia vaig anar sola a fer un cafè i un baksu cake, que és el pastís típic d'aquí, que està boníssim, que és xocolata, com llet condensada i la base, boníssim. I tot molt bé, estic molt, molt contenta, la veritat. I us envio molts petonets i abraçades. També ajunto fotos d'una excursió que vam fer amb les noies de l'habitació, unes cascades, una és de la Índia i l'altra és de Brasil, molt maques. I després també, bueno, poso també fotos de gent del grup, d'avui quan ha sortit el sol, de l'esmorzar, també ajunto, tothom em toqui el capet. I llavors també poso una foto perquè pugueu comprovar que tothom em toqui el capet, que fins i tot per fer la foto em toquen el capet. I després és el Ryan el que em toqui el cap, o sigui, així ja sabeu qui és. I què més he fet? Ah, sí, també vaig quedar un dia amb la Nuig, que és el de Couchsurfing, que vaig conèixer abans de Tuxita, també molt maco, ens va ploure molt, però bueno, va ser guai, i ja està, poso aquests vídeos i fotos. Aquí tenim una de les coses bones de que plogui, que de vegades, bueno, no es veu gaire amb la càmera, però tenim l'art de Sant Martí aquí. Això és el que veiem mentre fem el ioga a la sala aquesta d'aquí dintre.